L'última que va fer de l'escriptor està en aquesta línia. Nivell, val. 24, crec que estrena Nitro, no?, la temporada. Nitro estrena, diria que aquesta nit, però estrena la sisena temporada. És molt estrany perquè fa un parell de setmanes van emetre el telefilm Redemption, que se suposa que està entre la sisena i la setena, i avui estrenen la sisena. És a dir, tiren enrere i emeten la sisena, que de fet hi havia a més Antena 3. La bona notícia és que quan acabi la sisena emetran la setena. Esclar. I suposo que tindrà menys pressió a Nitro que a Antena 3, la qual cosa també afavorirà la sèrie. Segurament, i a més emetran 2 episodis seguits, que és una dosi que amb 24 és necessària, perquè acabes un i ja el cost està demanant la següent, i és una bona estrena. El que passa és que és difícil, pels que no siguin seguidors de la sèrie, enganxar-la ara, a la sisena temporada. És difícil si no has vist les 5 temporades anteriors. Clar, és bastant complicat perquè és una sèrie molt evolutiva, és molt complicat enganxar-la aquí. Estem parlant de molt bones sèries, però que sovint pateixen quan estan programades a grans cadenes, com Antena 3. Modern Family, per exemple, es va estrenar amb un 8%. Per Antena 3 és insuficient. Tot i això ha estat la millor sèrie als Emmy. Els Emmy, sí, això passa. Antena 3 a més té un currículum bastant negre al respecte. Antena 3 la va arribar, a 24 la va programar a la 1, a les 12, en uns horaris... Les maltracta després, Sí, bastant infernal. I hi ha una sèrie que, segons tu, ha humiliat literalment Sexo en Nova York. Mistresses. Però això, un moment, perquè la Mònica... Aviam, explica'm-ho. Jo crec que ja fa temps, a la primera temporada... Farà una manifestació. Oh, i tant. Sex a Nova York és una grandiosa sèrie, però per mi tenia una gran pega, que és que al final els personatges femenins sempre estaven pendents de comprar la Manolo Blahnik, les sabates aquelles, i pendents de trobar el tio ideal. I està molt bé, però aviam, una dona és més que això, al final. Però a veure, aquesta característica la tenia bàsicament una de les protagonistes. L'acabaven tenint totes, Tenien caràcters i personalitats un pèl diferents. Pijas sí, però diferents també, no? No, amb el tema del glamour aquí ja m'és igual, perquè entenc que era part de la salsa de la sèrie. Però al final dibuixava personatges diferents, i és cert que la primera temporada diferenciava molt qui anava per una cosa o per l'altra. I aquesta sèrie és per dones, també? Però al final ja acabaven sent totes molt jo i el hombre que quiero conseguir, no? I Mistresses, per mi, és cert que, evidentment, tenen embolics emocionals com qualsevol persona, però no és només això. O sigui, tenen una vida professional, tenen altres problemes, i crec que ofereix un retrat de la dona molt més realista i molt menys tipificat. I és feta per dones, pensada per les dones, o no? I això és el millor, que Sex a Nova York, molts homes... Quin pal. Però, en canvi, Mistresses als homes els agrada. Increïblement. Està bé. Increïblement. És una sèrie anglesa, que els anglesos ja sabem que tenen aquesta habilitat per fer sèries més realistes que els nord-americans, i acaba d'arrencar la tercera temporada a la BBC. I això on es pot veure? Això... Directament... Per la via ràpida. Per la via ràpida. El Club dels Pirates. Parche. I s'estrena demà als Estats Units Terriers. Terriers és una sèrie que és d'aquestes sèries de perdedors, que ens agraden tant, perquè ja fa temps que els herois ens fan una mica de mandra, la gent perfecta ens fa mandra i ens agraden els tios que no se'n surten en absolutament res. I en aquest cas, el que apunta alt és que és una sèrie del creador de The Shield i un dels guionistes d'Ocean's 11. I el canal és FX, que darrerament ha ofert coses molt bones. La trama, en principi, no és res sorprenent, són 2 amics que estan enfonsats en la misèria i decideixen, per sobreviure, dedicar-se a fer detectius. I se'n surten o no? Jo crec que se'n sortiran i no se'n sortiran, i serà la gràcia de la sèrie. I està per veure quin grau tindrà d'humor i quin grau tindrà de nihilisme. A mi em crida bastant l'atenció, aquesta sèrie. I atenció, perquè torna Brandon... Torna Brandon de Beverly Hills. La Mònica estarà contenta. Home, ja està una mica passat, això. Però torna Brandon en forma o torna... Perjudicat. Torna amb cara de peix bullit, amb una cara de peix bullit bastant important. Una sèrie que es dirà Call Me Fitz, la que farà d'un venedor sense escrúpols, fins que un dia té un accident i quan desperta resulta que té una consciència que està tot el dia parlant-li i l'incordia bastant. Al principi, un nou projecte de Brandon m'és bastant igual. Però ell és bon actor. No. Ell, bueno, en el seu moment era una cosa purament física. Però pot ser que la sèrie sigui una merda i que l'actor tingui possibilitats. No és un bon actor, però crec que a aquesta sèrie li passa el mateix que la que farà Matt LeBlanc per Showtime, l'actor que feia de Joey, que té aquest punt que fa gràcia que el tio que va triomfar torni a aparèixer un pèl decadent, i és aquest morbo de veure com l'individu s'ha enfonsat. I a més la sèrie és de l'HBO, que normalment
no facturar coses molt dolentes. Sí. M'encanta que la gent finalment valori això, la decadència d'un actor que abans era atractiu. No, és veritat que abans era un nen que, home, les noies anaven boges. I tant, i home, jo en la meva adolescència odiava aquest tio infinitament, per favor. I això del tio que ha triomfat i ara torna en plan decadent, ara es porta molt. Steven Seagal també està fent papers de decadència. Home, però Steven Seagal, la veritat és que està sota mínims des de fa ja bastants anys. Però va tenir un bon moment. Sí, però fa molts anys. Però el que passa és que ja va passar. I Scorsese prepara una altra sèrie. Scorsese, que encara no va estrenar la seva primera, ja en té una altra, i al·lucinantment resulta que ha contractat a Mick Jagger com a actor. Serà una sèrie sobre el món de la música, explicarà la història de la música, serà per l'HBO, tindrà com a guionista Terence Winter, que era un dels guionistes de Los Soprano i també un dels de la nova sèrie, Boardwalk Empire, i no se sap res més de projecte, però és que clar, aquest home... És un risc contractar Mick Jagger com a actor? Jo crec que és un risc a nivell de rodatge. Aquest tio, la quantitat de pegues que et pot posar... I serà disciplinat, tu creus? No. No hi ha dubte, no ho serà. Home, clar, estan acostumats a fer el que els dona la gana, les estrelles de rock. Home, si falla sempre tens el lleig que la trava per fer... No? Escolta, doncs colaria perfectament. Perfectament. Doblat? Doncs mira. I llavors dues o tres coses per acabar. La primera, El Internado. Avui farem un resum amb la Marta Martínez. Tu segueixes l'Internado? Gens. No. Gens. Però tens cap esperança que finalment hi hagi un final lògic que respongui a les expectatives? Jo és que l'Internado, des que vaig veure que ells mateixos deien que eren com el Lost espanyol, vull dir, nosaltres com som... Jo en aquest moment ja vaig tatxar la sèrie de la llista. Massa pretensiosa. I per tant, probablement no tindrà cap sentit al final. Tu creus que no? No. No l'he seguit, però... I després, 8TV estrenarà ben aviat Bellesa i Poder. Que és un superclàssic. És un impacte. Jo estic entusiasmat. És un superclàssic, és una d'aquelles sèries que mai caduca. I a més, la torna a emetre des de la temporada 16, si no m'equivoco, i és cert que fa temps, o sigui, serà difícil reprendre una mica la trama. Mira Forrester, aquí el problema, efectivament, serà fer una mica de memòria, que espero que ens ajudin, no? Però ens ajudaran, perquè clar, la temporada 16 ja la vam veure, per tant, és com recuperarem durant la primera temporada i després seguirem. Però tu quan la vas veure, de la Torre? Ja fa molt de temps. No, és que a mi m'apassionava, i m'apassiona Bellesa i Poder. A mi el que m'apassiona és saber que el protagonista, el jove, aquesta mandíbula que té, se la va operar per fer de Superman. Perquè ell volia aconseguir el paper de Superman. Després no li van donar i es va quedar amb la barra aquesta així. La barra posada. Sí. És que el tema barra es portava, Sí. En aquella època. És una d'aquelles sèries que enganxa sí o sí. O sigui, no saps ben bé per què, algú va crear la fórmula i això continua funcionant. Perquè aquesta per internet no crec que en el seu temps no n'hi havia i aquesta ningú se l'ha baixat. És aquest, el de la barra. Aquest. No, i també s'ha de dir que la factura és molt bona, o sigui que la sèrie està molt ben feta. Està molt ben feta, realment. No, i les trames estan molt ben fetes. Jo trobo que és una... I a més continuen gravant capítols, o sigui... Sí, quantes sèries arriben a les 17, 18, 19 temporades? Però el vell Forrester encara aguanta. I tant! Està hecho un xavalote. Mítica. Val. Doncs, senyor de la Torre, noves estrenes? I tant, home, ara setembre... Setembre és un bon mes, Jo hi ha una setmana, la tercera, que ja l'he dit la setmana mortal, perquè són com 7 episodis nous al dia. 7 nous al dia. I això es fa per alguna cosa o no? O sigui, de la mateixa manera que surten els col·leccionables ara, o sigui, això respon a alguna estratègia molt concreta de consum? Ells tenen un calendari molt establert de les estrenes de setembre, tenen les estrenes del gener i després tenen les de